Haver vingut en aquesta sessió en la qual estem amb la participació d'Antoni Martí Monterde. Antoni Martí Monterde, que és professor, doctor en teoria de la literatura i literatura comparada, director del grup de recerca de l'Espai Intel·lectual Europeu, literatura comparada en l'Espai Intel·lectual Europeu, professor aquí de la Universitat de Barcelona, assagista, molt prolífic, escriptor, he portat 3 dels seus llibres, perquè realment tant fa assaig com escriptura de viatges, com per exemple aquest de l'erosió, publicat per Minúscula, o aquest L'home impacient, amb el tema, una mica, ara ens explicaves que una de les novetats que més era al voltant del tren, una mica com a element que doncs sempre reflexionar aquest L'home impacient, però també el volum aquest assaig, un fuster, que recull una sèrie de col·laboracions al voltant de Joan Fuster, i recentment, també és un dels motius pels quals els volíem també convidar a venir a parlar-nos aquí a la Societat Catalana d'Amics de Marcel Proust, aquesta autobiografia de la modernidad, Walter Benjamin, Marcel Proust i Ramon Gómez de la Serna. També tenim aquí podria allargar molt realment tota la bibliografia, perquè és prolífic, escrius moltíssim, però bé, avui el volíem convidar a parlar realment d'aquest llibre, d'aquestes relacions entre Walter Benjamin i Marcel Proust. Molt bé, moltes gràcies, Valèria. El primer que diré és donar les gràcies per aquesta proposta de venir aquí avui a parlar. La veritat és que quan vaig començar a llegir Marcel Proust fa uns 25 anys va ser a través de Walter Benjamin, precisament. I crec que tot això té a veure, crec que ho explico en L'home impacient, en què jo quan era estudiant de la Facultat de Filologia de la Universitat de València, de literatura espanyola, de filologia hispànica, la branca de literatura espanyola, la veritat és que com a estudiant era un desastre, però com a desastre era insuperable, perquè el pla docent era claustrofòbic i no anava mai a classe. Ara, com a penitència, no puc sortir-ne de l'aula. Però el més interessant és que jo em vaig atrinxerar a la biblioteca i vaig començar a fer una sèrie de lectures que jo no sabia que algun dia entrarien en un programa docent creat per mi, per a la universitat. Eren lectures en aquell moment inútils, però que en realitat em van fer com soc. I potser per això ara mateix estic aquí. En tot cas, voldria també remarcar 2 coses. Primer, que tenim el luxe de tenir pràcticament tot Marcel Proust traduït al català. I això és una qüestió, al meu entendre, importantíssima. N'hi ha molt poques literatures que tinguin el luxe de tenir 2 traduccions molt bones de la recerca del temps perdut en català, en la seva llengua. I d'altra banda, l'últim elogi que hauria de ser el primer, l'existència de la mateixa Societat d'Amics de Marcel Proust, que és cosina germana de la Societat des Amics de Marcel Proust francesa. Crec que aquest és el nivell, un molt bon nivell proustià, però que no ha estat involuntari. Aquí al darrere em consta que hi ha la feina d'Amadeu Cuito i de Valèria i de tots els col·laboradors, que són molt constants, i per tant no és una qüestió de memòria involuntària, són records que s'han de posar damunt de la taula. Molt bé, jo fa relativament poc vaig publicar un article al nostre boletà, sobre la biblioteca Marcel Proust, Walter Benjamin i la biblioteca. Tot això parteix del que va ser una de les primeres lectures de Walter Benjamin. Va ser un article, un petit assaig que es titula Tot desembolicant la meva biblioteca. Suposo que el teniu tots presents. Planarà en l'ambient de la meva xerrada d'avui, però intentaré no ser redundant. Tampoc faré un umbral. No he venido a hablar de mi libro. I en tot cas, sí que voldria fer una petita nota respecte a aquest llibre, i és que existeix un esborrany en català, que el voldria recuperar. Però quan estava treballant com a llibre, em vaig adonar que, ho he de confessar, jo no sé alemany. Tinc la preinstal·lació feta,
però no solament. Sempre treballo comparant traduccions, i abans em parlàvem de la necessitat de la traducció en la literatura comparada, i em vaig adonar que si feia massa traduccions indirectes el llibre perdia rigor. Per tant, vaig decidir canviar de via. És una cosa que m'havia passat també en Poètica del Cafè, i és que quan vaig escriure aquell llibre, la major part del corpus no estava traduït al català. Al cap d'uns anys, sí que vaig poder treure una part d'aquell llibre Poètica del Cafè, el gran capítol de més de 100 pàgines dedicat a Stefan Zweig, sí que el vaig poder convertir en un llibre en català, perquè jo mateix vaig impulsar les traduccions al català dels textos de Stefan Zweig que citava. En el cas de traduccions de Walter Benjamin al català, els textos necessaris, imprescindibles, només n'hi ha dos, que són Infantesa Berlín i Sentit únic. Molt bones traduccions d'Anna Soler Horta. També hi ha, evidentment, aquesta traducció de l'obra d'art en l'època de la seva reproductibilitat tècnica. Aquesta és la traducció que acaba de sortir fa poc de Jaume Creus a Ela Geminada. Existia una exhauridíssima a edició 62, aquella col·lecció imprescindible però esgotadíssima, bueno, trinxada, segurament la van guillotinar, dels clàssics del pensament contemporani. I aquest títol va ser de les primeres coses que vaig llegir tancat a la biblioteca de la Facultat de Filologia de la Universitat de València. No vaig entendre res. Però hi havia una pregunta que em feia a través d'aquestes pàgines, i era: per què has de continuar llegint Walter Benjamin? Crec que intentaré explicar-ho avui. Molt bé. Comencem per 1931, que és una data clau al meu entendre per a comprendre el conjunt de l'obra de Walter Benjamin. De fet, jo crec que Walter Benjamin tothom el llegeix des del punt de vista filosòfic, però jo, potser per tossuderia, crec que se l'ha de llegir com a literatura. Perquè si el llegim com a literatura, li traurem més suc filosòfic que si el llegim només com a filòsof. Això podeu estar d'acord o no? No es tracta de tenir raó, sinó de ser raonable. I em sembla que a mi, per mi ser raonable és pensar les coses a través de la literatura. Doncs 1931. Walter Benjamin rep un encàrrec per part de Die Literarische Welt, no sé si ho he pronunciat bé, per a redactar 4 cròniques d'unes 200 o 300 ratlles sobre la vida a Berlín. En aquell moment, Walter Benjamin comença a tenir la certesa de que no podrà tornar mai a la ciutat on havia nascut. Estem en ple ascens del nazisme, en la fase més potent de l'ascens del nazisme, al començament dels anys 30, i ell aleshores està a Eivissa. Havien de titular-se aquestes cròniques El Berlín viscut. El Berlín viscut d'algú que ja no podrà tornar a viure a Berlín. Va incomplir aquell contracte o aquell compromís. Per què? Perquè no podia deixar d'escriure i se li va anar completament de les mans. Aquelles 4 cròniques es van convertir en desenes de pàgines que es titulen Crònica de Berlín, i de la qual no hi ha traducció al català. Jo, quan Lleonard Montaner van publicar Infantesa Berlín, vaig proposar a Maria Montaner que en el mateix títol, el mateix volum, perdó, es inclogués Crònica de Berlín, perquè de Crònica de Berlín surt Infantesa Berlín, o Infància Berlín. Infància és perfectament correcte i així és com l'han titulat a Lleonard Montaner. Clar, podríem parlar de que Crònica de Berlín és l'origen involuntari d'Infància Berlín? Segurament sí. Involuntari en el sentit que se li va anar de les mans el text. Però precisament l'operació de desenvolupament com a Infància Berlín, de Crònica de Berlín, és molt interessant perquè el que fa és esborrar tot el presentisme, tota la informació que tenia a veure amb el present del 1900 queda eliminat, perquè es desenvolupa precisament a través d'un altre tipus de memòria, que és molt proustiana al meu entendre. El 26 de juliol de 1932, quan està a Niça, considera per primera vegada la possibilitat de suïcidar-se. Això és una qüestió que hem de tenir molt present, sobretot
si sabem com va acabar la seva vida. No entraré en la polèmica sobre si es va suïcidar o va ser una mort accidental per una sobredosi de morfina. Crec que aquesta polèmica no porta enlloc, però el que està clar és que Walter Benjamin feia temps i abans de morir que pensava en la mort com una possibilitat, o en el suïcidi com una possibilitat. Fixeu-vos que fins i tot arriba a redactar el seu primer testament. Quan algú redacta el testament, està ja pensant en l'irreversible. Tots hauríem de redactar el testament. Molt bé. I en una anotació conservada a l'arxiu de Georges Bataille, recordeu que Georges Bataille era el director de la Biblioteca Nacional de França a París, a qui li va deixar una còpia de l'obra dels passatges. Importantíssim per aclarir el contingut de la maleta, la famosa maleta de Portbou, perquè no podia ser l'obra dels passatges. Si recordem els testimonis, per exemple, d'Elisa Fitco i altres, que calia salvar aquella maleta perquè era més important que la seva pròpia vida, i respecte a l'obra dels passatges seria una exageració, perquè ja n'hi havia una còpia a la Biblioteca Nacional de París, i en mans d'un bon amic. Aleshores, l'única alternativa lògica em sembla que és les tesis sobre la filosofia de la història, de la qual em sembla que no tenia una altra còpia. Llavors escriuen en aquesta nota conservada a l'arxiu de Georges Bataille. L'any 1932, estant a fora, concretament a Eivissa, vaig adonar-me que ben aviat hauria d'abandonar la ciutat, on havia nascut. Potser per sempre més. Moltes vegades a la meva vida havia experimentat amb el procediment de la immunització com una cura. Vaig aferrar-me a aquest procediment en aquesta situació i intencionadament vaig evocar en mi aquelles imatges en l'exili que en l'exili solen despertar la nostàlgia amb més força, és a dir, les imatges de la infantesa. Passem del concepte de crònica, que sabeu que és un gènere periodístic, al concepte de memòria a partir de la idea d'infantesa. Mira, porta'm una mica d'aigua. Però preferiria cafè. Un cafè? Vale. Perdoneu, soc un home de cafè. I aigua també o no? També. Vale. Però no aboquem aigua al cafè. No. Això és com tirar aigua al vi. Ja en 1918, en una carta a Gersolen, datada del 31 de juliol, tot parlant precisament de la seva vessant de col·leccionista, ergo, tot desembolicant la meva biblioteca plana per aquí, diu, sabré, dins d'uns quants anys, el que signifiquen per a mi algunes d'aquestes obres. Se refereix a la seva col·lecció de llibres infantils, que va perdre. Per moltes d'elles caldrà potser molt de temps. Des del moment que arriben de qualsevol manera al celler, són enterrades en la biblioteca. No les toco. És per aquesta raó, entre d'altres, que m'he familiaritzat amb l'idea d'un exili en una regió on tindré necessitat de la meva biblioteca, que llavors aprendré a entendre. O sigui, a través de la pèrdua de la biblioteca es podrà fer les preguntes vinculades a la noció d'exili que no es pot fer quan té la biblioteca en la seva possessió. Això em recorda molt una anotació que es troba a Crònica de Berlín sobre una estada, i ara necessitaria la tassa de cafè aquí, al Café de Magot, de París, que diu: se'm va acudir la idea de traçar un esquema complet de la meva vida i en el mateix instant vaig saber com hauria de fer-ho exactament. Era una pregunta senzillíssima, amb la qual jo indagava el meu passat. I les respostes se'm dibuixaven com si ho fessin per elles mateixes en aquell full que vaig treure. A veure, un home de cafè no només ha de freqüentar un cafè, a ser possible sempre el mateix, sinó que a més ha d'escriure i llegir en el cafè. És condició sine qua non per considerar-se un home de cafè. No basta venir aquí a l'Alle, a la cafeteria, i prendre's un cafè i xerrar amb algú o mirar el mòbil.
un home de cafè ha de llegir i escriure en el cafè. I ha de fer-se la pregunta clau, i és si està escrivint alguna cosa i hi ha una taca de cafè, li cau una taca de cafè al manuscrit, la gran pregunta que s'ha de fer és com transcriure aquesta taca de cafè a la versió definitiva, en forma de llibre. Aquesta és la gran pregunta, perquè és l'empremta del terrissaire. És precisament una de les condicions sine qua non de l'aura, que hi hagi una empremta del terrissaire. Doncs l'empremta de la tassa de cafè és fonamental per a pensar la filosofia de Walter Benjamin. Un parell d'anys més tard vaig perdre aquell full, i la veritat és que estava de manera inconsolable. Mai més he pogut reproduir aquell esquema com aleshores, per ell mateix. No vaig aconseguir mai que sorgís davant meu una altra vegada, com posant una mena d'arbres genealògics entrelligats. Fixeu-vos que té un moment de clarividència que li permet dibuixar una mena de cal·ligrama de la seva pròpia vida passada i futura. Però, precisament, és tan important perquè el va perdre. A la recerca del paper perdut. Molt bé. Recordeu que tot això passa a París. És a dir, de fet, com que ja no pot tornar a Berlín, necessita saber, entendre com pensar la seva ciutat ara que ja no hi podrà tornar. I en aquesta... Ai, bé. No faré cap taca, En aquesta necessitat de pensar Berlín, s'inventa en Crònica de Berlín 5 guies. 5 guies importantíssimes. Sobretot si pensem que Walter Benjamin és un flaner. Però un flaner una mica estrany, perquè quan està redactat l'obra dels passatges, ell pràcticament no surt de la biblioteca. És Franz Hessel qui li comenta coses de París, que després passen a les seves reflexions. Però el llibre dels passatges, l'obra dels passatges és exactament això, una obra de passatges transcrits que donen ordre a una visió de París. I a més, per arribar a la Biblioteca Nacional, que era aleshores encara, evidentment, la de la Rue de Richelieu, no l'engendre aquell monstruós de François Mitterrand, bueno, està bé que estigui allà a la Biblioteca Nacional de França perquè està al costat d'una meravellosa estació de tren que és Austerlitz. Té també molta tradició literària, gràcies a Sebald. Un altre prustià, al meu entendre. Molt bé, doncs tenim 5 guies per a conèixer una ciutat. Recordeu també que en Infantesa Berlín comença explicant que resulta molt difícil perdre's en una ciutat com qui es perd en un bosc. Perquè qui es perd en una ciutat, la pèrdua en una ciutat, requereix un cert aprenentatge. Doncs bé, 5 guies. Primer, les mainaderes. Per què? Doncs perquè en el Berlín del tombant del segle XIX al XX, les mainaderes eren qui veritablement pujaven els nens. No sé si vosaltres vau ser criats per mainaderes o per vides, però és interessant perquè no és de la mà del pare ni de la mare que el nen comença a veure la ciutat. És de la mà de les mainaderes, que treuen a passejar el nen per una ciutat concreta. És la ciutat burgesa, la ciutat tranquil·la, la ciutat, diguem-ne, benestant, en què portar un nen no significa cap perill. A no ser que estiguem parlant ja d'un altre gènere literari que seria completament diferent i que no toca. Molt bé, segones guies. Les prostitutes, la prostitució. Direu, Walter Benjamin anant-se de putes? Doncs sí, perquè la prostitució en el tombant de segle era una institució, era una mena d'experiència de formació. Per què? Doncs perquè la iniciació sexual era un ritual de pas. I molt sovint eren els pares, estic parlant del segle XIX i començaments del XX, ara no feu això, sisplau, si teniu mai nada. Eren els pares qui acompanyaven els prostíbuls als seus fills per a iniciar-los en aquest espai una mica sinistre en la sexualitat. En compte de tenir una xerrada, era més fàcil passar directament a la pràctica. Però clar, per què la prostitució és una de les guies per a conèixer una ciutat?
Doncs perquè quan ja saps el que t'han ensenyat les mainaderes, te n'adones que no coneixes més que una part de la ciutat. I anar a buscar el sexe, l'erotisme, et porta a descobrir barris on les mainaderes i els teus pares no s'endinsarien mai. Recordo una anècdota d'un amic meu, el Xavier Pla, que molts de vosaltres coneixeu, que quan li va dir a la seva mare que s'acabava de comprar un pis en el barri del Pou Rodó de Girona, la seva mare es va escandalitzar, perquè a Girona el Pou Rodó era el barri roig, que era el barri on s'exercia la prostitució. El problema amb la prostitució és que a partir dels 170 es barreja molt amb la drogadicció. I aquí el mite s'estronca completament. Ja és una altra manera de morir i no de viure. En tot cas, la prostitució i l'amor, deixem-ho en amor, més aviat, es fa descobrir itineraris en la ciutat que eren inversemblants d'una altra manera. I, clar, tal com deia Paul Valéry, que s'ha d'arribar a l'infinit per la combustió del diccionari, s'ha d'arribar a l'infinit de la ciutat descobrint tot allò que en realitat no està previst com a un itinerari per a conèixer una ciutat. Jo no sé si les guies turístiques sí que ho recullen això, però els guies i la funció de guia per una ciutat no crec que incloguem segons quins itineraris. Tot i que si hi ha un guia que està ensenyant el barri del Raval, espero que expliqui certes coses, vaja. Coses que, per exemple, Maria Patricia Molero explica molt bé en Barcelona, l'eterna promesa que acaba de sortir. Molt bé. Tercer guia. Voilà, Marcel Proust. Evidentment. Recordeu que Walter Benjamin va començar a traduir La recerca del temps perdut. Va traduir 2 volums i un tercer sembla que també el va acabar traduït, va ser traduït, però que el va perdre. El quart guia és París. Per a conèixer Berlín. Per a pensar Berlín, París és una guia. És un guia. I l'altre, ja l'he esmentat abans, és Franz Hessel. És el seu amic, que és el que veritablement era un flaner. Hi ha una traducció al català d'alguns escrits de Walter Benjamin que proposen la traducció de flaner com a dardaire, que seria l'equivalent de la paraula castellana azotacalles. A veure, jo ho sento, però la paraula flaner ja la podem donar per incorporada directament al lèxic català. I a més tenim una magnífica editorial que és Flaner, que està traduint tot Benjamin i llibres sobre Benjamin. Molt bé, doncs... Aquests 5 guies són precisament els que orienten Walter Benjamin per a poder pensar Berlín. Ciutat a la qual, recordem, no podrà tornar mai més. Per tant, necessita relacionar-se amb la pèrdua de Berlín. I l'única manera que té de relacionar-se amb aquesta pèrdua és superar la referencialitat de la crònica, que és un gènere periodístic, i passar-se al memorialisme literari. Fixeu-vos com comença Infància en Berlín, en la magnífica traducció d'Anna Soler Horta. No orientar-se en una ciutat, això potser sigui poc interessant i banal, però això precisa desconeixement. I res més. Però perdre's en una ciutat com perdre's en un bosc és una cosa que requereix una formació molt distinta. Aquest art de perdre's me l'ha ensenyat París. Aquesta és la clau. L'art de perdre's li ensenya París. La resta de les guies es poden desenvolupar en qualsevol altra ciutat. Però l'art de perdre's és París qui li mostra. Penseu que a més Crònica de Berlín es publica amb pseudònim. Detlef Holz. I hi ha també una qüestió molt interessant, i és que quan està desenvolupant aquestes cròniques en infància, escriu
a Scholem, concretament el 26 de setembre, el següent. Escric tot el dia i de vegades fins i tot de nit. Però si per això t'imagines un manuscrit voluminós, estaries en un error. No només és prim, sinó que a més consta de petits fragments, forma a que em condueixen contínuament, primer, el caràcter precari de la meva producció, que depèn de les condicions materials, i segon, la consideració de la possible explotació comercial. A veure, Walter Benjamin era un marxista melancònic, però també era un materialista dialèctic, en el sentit que necessitava diners, estava en la ruïna, estava pràcticament en la pobresa. Ara després, si em dóna temps, perquè no sé com anem de temps, faré una petita geografia simbòlica d'on va viure a París, perquè és molt significativa. En aquest cas, crec que l'objecte de l'obra també exigeix necessàriament tal forma. Espero que aquests records d'infantesa, que, com hauràs apreciat, no segueixen un ordre cronològic, sinó que descriuen una expedicions a les profunditats de la memòria, podran editar-se com a llibre. És Infància a Berlín. Però hi ha una transició, que és Einbahnstraße, és a dir, carrer de sentit únic, que també el tenim traducció al català a la mateixa editorial Froner. La veritat és que al David Cuscó se li hauria de fer un monument per la tasca que està fent. No només amb Walter Benjamin, sinó també amb Charles Baudelaire. I perdó per la redundància. Molt bé. Hi ha una altra qüestió que em sembla molt interessant, i és que en un epistolari que manté Erich Auerbach són 4 o 5 cartes només. Però Erich Auerbach li comenta una cosa importantíssima. Precisament perquè ha esborrat tots els elements present de la crònica, Erich Auerbach considera en una carta datada del 6 d'octubre de 1935, sí, Walter Benjamin no només ja no podrà tornar a Berlín, sinó que ja pràcticament no té més remei que intentar marxar fins i tot de París. Bé, encara no, anem a pams. Li escriu amb motiu de la publicació de Crònica de Berlín i de l'anunci que està transformant el llibre en les cròniques en infància. I li diu que té moltes ganes de veure realitzat el seu projecte perquè comença a pensar que serà un llibre que no només representarà la seva memòria, sinó la memòria de la seva generació, inclòs ell mateix, Erich Auerbach. Ja sabeu que Erich Auerbach és un gran filòleg romanista i, per tant, comparatista, jueu, que va marxar a l'exili, es va instal·lar després de Leo Spitzer, que va ser el primer comparatista jueu que va marxar d'Alemanya per instal·lar-se a Istanbul. I a Istanbul, sense biblioteca pràcticament, redacta Mímesi, que passa, al meu entendre, és el millor llibre de literatura comparada que s'ha escrit mai. Potser són manies meves, però... En tot cas, li escriu... Tinc el desig de veure realitzat el seu projecte de llibre per tal de fer-me'n una idea del conjunt d'allò que conec fragmentàriament per la premsa. Es tracta del seu llibre sobre la seva infantesa, que de ben segur serà també la nostra infantesa, la infantesa de tota una generació. Molt bé. La infantesa i els llibres. Aquí sí que hi haurà una inevitable intersecció amb el que vaig publicar al nostre boletim, que és la relació amb els llibres, una relació tàctil. Tornem a l'empremta. Ara sí que és una conferència interessant. En Infància a Berlín fa una consideració sobre els llibres de la infantesa. Meravellosos, que només una vegada en somnis vaig poder tornar a veure. Ja havia perdut la col·lecció. Quins eren els seus títols? No sabia sinó que havien desaparegut feia molt i que no havia pogut trobar-los mai més. Tanmateix, ara estaven allà, en un armari del qual, en despertar, vaig adonar-me'n que mai abans me l'havia trobat. Somnis en somnis, però que en somnis em semblava conegut de sempre. O sigui, un armari en el qual estan tancats aquests llibres
que és un armari que no recorda haver tingut mai, però que en canvi en el somni és inqüestionable que aquest armari existia. Els llibres no estaven dempeus, sinó llançats en el racó de les tempestes, i tempestuós va ser el que esdevenien en ells. Obrir-ne un m'hauria conduït al seu si en què es formaven els núvols canviants i els tèrbols d'un text prenyat de colors. Però ja abans que pogués assegurar-me'n un qualsevol, m'havia despertat, sense haver-me tornat a tocar. Sense haver tornat a tocar ni tan sols els somnis, els antics llibres de la infantesa. Fixeu-vos que aquest moment del despertar és molt recurrent en el pensament de Walter Benjamin. El tenir una idea funciona com el fet de despertar-se. De sobte ens despertem i en aquell trànsit entre estar dormits i estar definitivament desperts és quan apareix aquella espurna de pensament que és irrepetible i que si no la prenem i la notem es perdrà per a sempre. Una mica com el que li passa amb el seu mapa mundi de la seva vida passada i futura del Cafè de Magó. Molt bé, doncs això em recorda també un fragment de sentit únic. La veritat és que no sé si caldria dir sentit únic o direcció única. Ivan Strassen, que a més la coberta de l'edició original de 1928 de Rowohlt és molt interessant perquè són les fletxes d'Ivan Strass com una anàfora en un carreró sense sortida. I Flaner ha tingut l'encert no només de reproduir la mateixa coberta, sinó també l'estructura tipogràfica, amb una franja negra a l'esquerra de la qual hi ha el número de la pàgina i després hi ha els textos amb una tipografia molt llampant, molt grossa, tipografia de pal sec, que recordeu que en els anys 30 és prohibida pel nazisme. La història de la tipografia és també la història de la cultura europea, i quan els nazis prohibeixen la lletra de pal dissenyada per la Bauhaus i imposa la lletra gòtica, aquí hi ha una història cultural que hem de tenir present. En el moment en què Robert Curtius, per exemple, publica un llibre que no s'ha reeditat a Alemanya des de 1932, que és L'esperit alemany en perill, el publica en tipografia gòtica. I és un llibre que conté alguns passatges antisemites. És curiós perquè la major part dels seus editors abans de 1932 tenien en l'accionariat famílies jueves. I de sobte publica aquest llibre, que a més no s'ha reeditat mai a Alemanya, i que quan jo el vaig veure per primera vegada vaig dir, és inversemblant que aquest llibre no estigui disponible en les biblioteques. De fet, em va costar molt trobar-lo. Jo estava a París fent una estada de recerca i tancat a la Biblioteca Nacional, malauradament no a Richelieu, sinó a François Mitterrand, torturat per els bibliotecaris, estava rellegint el pròleg de literatura europea i edat mitjana llatina, que la veritat és que sempre me l'havia saltat, és una obra importantíssima, però és allò que dius, bueno, jo passo directament a la teca i em salto el pròleg. Llavors allà sí que me'l vaig llegir i vaig trobar una al·lusió a aquest llibre, Deutsches Geist in Gefahr, i comentava Curtius que era un llibre que li havia significat una reprimenda per part del periòdic del partit nazi, el Volkischer Beobachter. I vaig a l'ordinador, busco en el catàleg aquest llibre i no estava. El busco en el catàleg col·lectiu de biblioteques de França i estava a la Sorbonne. Llavors, agafo les meves coses, me n'acomiado dels bibliotecaris, fins a l'endemà, me'n vaig a la Sorbonne, a la biblioteca, demano el llibre i quan el veig amb tipografia gòtica no pot ser. Com és possible que aquest llibre no estigui reeditat des de 1932? Ergo, vaig encarregar a un amic meu, a Marc Jiménez, la traducció. Dient, Marc, necessito llegir aquest llibre. Ja t'ho pagaré jo. Després vaig aconseguir enganyar a Gustau Muñoz de Publicacions de la Universitat de València perquè el publiqués. I per tant no em vaig arruïnar, perquè és una traducció cara
vaig escriure un pròleg gairebé tan llarg com el llibre. Soc un grafòman. Això explica tot el que deies abans. Però clar, ara mateix, si un alemany vol llegir L'esperit alemany en perill, o se'n va a la biblioteca o compra un llibre en català. Perdoneu, però algú havia de dir. Molt bé. Llavors, ara, i crec que ja per concloure, perquè m'estic allargant massa, sí, tant. Voldria fer una petita geografia simbòlica. A mi m'agraden molt els mapes. I m'agrada molt, no per fetitxisme, perquè soc molt bartesià i crec que l'amor de l'autor és un preu que s'ha de pagar per a l'existència del lector, però, en canvi, no contra Roland Barthes, sinó per raons necessàries, que diria Aristòtil, que s'ha de recuperar la figura de l'autor des del punt de vista de la història intel·lectual. I els llocs on ha viscut, els paisatges de l'obra dels passatges, perquè tot passatge és paisatge alhora, em semblen interessants. Quan s'instal·la a París, al principi està a Passy. No sé si alguns de vosaltres heu viscut a París i coneixeu París molt millor que jo. Passy és un dels barris més benestants de París. I concretament s'instal·la a l'Hotel Regina, un hotel que està en un carrer de Passy, des del qual carrer es veu la Torre Eiffel. Ja sé que és impossible no veure la Torre Eiffel. De fet, si no recordo malament, Guy de Maupassant deia que molt sovint anava a esmorzar a la Torre Eiffel perquè era l'únic lloc de París des d'on no es veia la Torre Eiffel. Molt bé. Per tant, un barri benestant. És el moment en què tot just acaba d'arribar a París i és quan està redactant l'obra dels passatges. En aquell moment és quan descobreix la Biblioteca Nacional. I és molt curiós perquè a la Biblioteca Nacional suposo que si ell anava des de casa seva, no. Però si abans d'entrar a la Biblioteca Nacional feia, per exemple, una passejada pel Sena, per arribar a la Biblioteca Nacional havia de passar necessàriament pel Palais Royal i del Palais Royal surt un petit passadís amb unes escales que porten a la Galerie Colbert i a la Galerie Vivian. I són l'itinerari necessari per, des del Louvre, arribar a la Biblioteca Nacional. Que per anar a escriure l'obra dels passatges hagi de passar per aquests dos passatges. Per cert, la Galerie Vivian és oberta al públic, però la Galerie Colbert està tancada perquè s'ha convertit en una dependència de la Universitat de Paris. Hi ha portes d'accés d'un passatge a l'altre. Abans, suposo que en aquella època, era tota una estructura laberíntica i no hi havia gaire distinció entre la Galerie Colbert i la Galerie Vivian. Una mica com el passatge dels panorames, que ara està en un estat lamentable. El passadís central està bastant bé, però el dèdal de passadissos laterals i de ramificacions es troba en ruïnes, pràcticament. És molt curiós perquè els grans passatges de París que surten en Baudelaire, que reprèn Walter Benjamin, molts d'aquests estan en un estat lamentable. Per exemple, el passeig du Prado, que a més a més és de fusta, està a punt de caure. I en 2008, que és quan jo estava per allà, una de les coses que feia era llegir la premsa. I vaig llegir a Le Parisien que acabava d'haver un incendi en un determinat passatge molt a prop de la Gare de l'Est. Jo me'n vaig cap a aquell passatge i veig que estava degradadíssim, que a diferència de la idea mental que jo m'havia fet a través de Baudelaire i de Walter Benjamin, aquell passatge no era luxós. Era una successió de restaurants xinesos i de perruqueries pakistaneses. I mentre jo anava passejant per allà, caminant per allà, els perruquers, els de les perruqueries, em feien, vinga. Jo ja era calb. Per tant, vaig sospitar que en realitat el que m'estaven proposant és que entrés a fer alguna cosa, però que jo l'endemà em convertiria en part del menú del restaurant xinès del costat. Però en aquell passatge on hi havia hagut un incendi. I clar,
com és possible que tanta grandeur acabi així? Doncs precisament perquè és el pes de la història, és la història del present. De fet, Baudelaire, al meu entendre, fa història del present amb el pintor de la vida moderna i fins i tot amb les flors del mal. Fa història del present. Però qui és capaç d'entendre, de comprendre aquesta història del present? Walter Benjamin. No em negareu que sense la mirada de Walter Benjamin, per vosaltres Baudelaire no significaria el mateix. Jo sóc conscient de que no sóc capaç de llegir de manera pura, entre moltes cometes, sisplau, a Baudelaire. Però tampoc a Proust. Crec que el filtre benjaminià és absolutament irrenunciable, però ineludible. Molt bé, continuem. Hotel Palace. On va viure entre 1932 i 1933. Aquest hotel està al Boulevard Saint-Germain en un trencant cap a la plaça Sant Sulpice. Ara no recordo el nom del carrer, potser de Mateu. És un trencant a mà esquerra. Si vas cap al Flor, a mà esquerra hi ha una parada de metro que ara no recordo. Bueno, fa igual. És un edifici molt benestant del Boulevard Saint-Germain. Tenia molt a prop, per tant, o de Magó, i tenia molt a prop el Cafè Flor, que era el meu. I que ara és un edifici d'apartaments i als baixos ja no hi ha la recepció de l'hotel. Hi ha una botiga d'una marca d'aquestes franquícies internacionals. Per tant, un altre tipus de pèrdua. Continuem amb l'itinerari. A tocar del Boulevard Montparnasse, concretament al carrer Campagne Première, hi ha un petit hotel, molt discret, la veritat, que té com a nom Hotel Istria, un nom també molt literari, perquè Istria és la contrada on hi ha Trieste. I a la façana hi ha una placa. Ja sabeu que els francesos són molt aficionats a marcar els jocs de memòria. Per cert, acaba de morir fa 2 dies Pierre Nora, el gran historiador dels jocs de la memòria. Doncs bé, en aquesta placa podem llegir una placa commemorativa instal·lada per l'Associació de la Memòria dels Llocs, l'Associació de la Mémoire de Lier. En l'efervescència creativa dels anys 20, a l'Hotel Istria va acollir, entre d'altres artistes, Francis Picabia, Marcel Duchamp, Moix Kisling, pintors, Man Ray, fotògraf, Kiki de Montparnasse, model, Eric Satie, compositor, Rainer Maria Rilke, Tristan Tzara, Vladimir Mayakovsky, poetes, Louis Aragon, que hi va conèixer a Elsa Triolet, la seva inspiradora després de que Gala... m'he confós amb Polèlia. Sí. Però hauria estat per semblant. Hauria estat una altra novel·la. Pobre Salvador Dalí. No s'apaga allò que brilla. Quan baixes de l'Hotel Istria. És curiós perquè en aquesta placa no apareix Walter Benjamin. Només apareixen escriptors francesos. Tot era diferent a la Rue Campagne Première en 1929, cap al migdia. Això és una frase de Louis Aragon. Un hotel on va estar Walter Benjamin, la placa no l'esmenta en cap moment. Tornarem a la qüestió de les plaques i l'última residència de Walter Benjamin. Fixeu-vos que ja ha baixat de la zona més benestant a una zona que està molt bé també, el Boulevard Saint-Germain, el Gran Boulevard, no. El Gran Boulevard és on estaven els passatges, els principals passatges.
Verdó, Jouffroy, Panoramas, Vivian i Colbert. Un itinerari vertical. Llavors, següent, Denfert-Rochereau, una plaça on en els anys 30 hi havia l'estació Terminus de la línia del que actualment és el RERB. Aleshores acabava just a Denfert-Rochereau. Més tard és quan es fa la prolongació primer fins a Luxemburg i després fins a Leal i enllaça amb una altra línia cap al nord. Llavors, en aquesta plaça s'instal·la un hotel que encara existeix, en el qual no em vaig atrevir a fer nit, la veritat, és l'Hotel Floridor. Allà ell va viure tot l'any 1935. Va ser la seva penúltima residència. La plaça de Rochereau és molt interessant perquè, no només perquè hi havia l'estació Terminus d'aquella línia, sinó perquè és on estan les catacombes de París. Per tant, aquesta relació amb un hotel a sota del qual hi ha la història d'una sèrie de cadàvers que tenen un valor cultural més que cultural, em sembla molt interessant, perquè ja sabeu que Walter Benjamin es relaciona amb la memòria com aquell qui excava, que va trobant en el palimpsest capes d'història, capes de memòria, i que, a més, considera que les troballes més interessants, més potents, són les no buscades. O sigui, el que trobes sense buscar, en aquesta excavació de la memòria i de la història, és el que veritablement serà rellevant en el relat. Això és interessantíssim, perquè li porta la contrària als historiadors positivistes. De fet, un historiador no hauria de ser positivista. No dic que no calgui un cert positivisme formal, però precisament, i em permetreu que citi a María Zambrano, mientras consideremos que la historia se explica solamente por los hechos, su verdadero centro nos permanecerá inaccesible. Quan vaig pronunciar aquesta frase en un congrés sobre Josep Pla, en presència d'un determinat catedràtic d'història de la literatura catalana, va muntar en còlera perquè ell era un historiador biografista positivista. Molt bé. Anem a l'última residència de Walter Benjamin a París, que és la rue d'en Basle, el número 10. És curiós perquè aquí sí que hi ha una placa dedicada a Walter Benjamin. Fixeu-vos que estem ja al sud de la ciutat. Hem fet un descens de Passy, Saint-Germain, Denfert-Rochereau, Boulevard Montparnasse i finalment al sud, que aleshores era, a veure, no era extramurs, però gairebé. Llavors, la placa diu Walter Benjamin, 1892-1940, filòsof i escriptor alemany, traductor de Proust i Baudelaire. Ha viscut en aquest immoble des de 1938 a 1940. Voilà, tenim la placa. Però què és el que més remarquen en aquesta placa? Bueno, evidentment, és ineludible parlar de filòsof i escriptor alemany, però sobretot el que remarquen és que sigui traductor de Proust i de Baudelaire. Voilà la grandeur. Si no hagués estat traductor de Baudelaire i de Proust, li hauríem posat una placa? La qüestió és que segurament els parisencs, per entendre París, ara no tenen més remei que llegir un llibre alemany. Clar, la tensió entre França i Alemanya, la Segona Guerra Mundial és l'última guerra franco-prussiana. Les coses com són. Però clar, sense l'obra dels passatges de Walter Benjamin, per a un parisenc, al meu entendre, és incomprensible la ciutat de París. Precisament, amb molt bon criteri, la traducció francesa de l'obra dels passatges es diu París, capital del segle XIX. Però clar, els parisencs se senten molt orgullosos de que París sigui la capital del segle XIX. Però qui formula aquesta idea? Un alemany. Un alemany que ha après a ser ciutadà de Berlín passejant per París. Això em sembla interessantíssim. Però ara, per acabar,
us explicaré una petita anècdota. Quan jo vaig arribar a París, se suposa que jo anava a fer una recerca molt específica, molt concreta, que era intentar demostrar que Goethe havia plagiat, a moltes cometes, l'idea de literatura d'alguna revista francesa del segle XIX, concretament de Le Globe. Llavors, vaig començar a passejar per París. Em va passar una mica el mateix que a Josep Pla, quan l'envien a París com a corresponsal de la publicitat. Que, evidentment, jove i guapo a París, Josep Pla passa completament de fer la seva feina. I està fent el Badoc, està fent de flanell. Ai, mira, Badoc és una bona traducció de flanell. Badoc. Llavors, envia les cròniques periodístiques sobre l'actualitat copiades de la premsa francesa i ell es dedica a fer uns articles molt de croniquer, és a dir, de flaner periodístic. La figura del croniquer és molt interessant, perquè no és només un cronista en el sentit periodístic de la paraula. El croniquer és un periodista que es fixa en allò que no es fixaria el periodista professional pragmàtic. Sí, per exemple, imaginem-nos que a París hi ha un accident de trànsit. Llavors, el periodista el periodista Ras, per no confondre amb el periodista Pla, diria: hi ha hagut un accident entre un cotxe de tal marca i un altre cotxe de tal marca la cantonada de Boulevard Saint-Michel amb Boulevard Saint-Germain. 3 morts. Molt bé, el croniquer faria: la sang s'escola per la claveguera relliscant-se entre els límits entre les llambordes, dibuixant una mena de reixa en la qual queda atrapada la vida. Això seria el croniquer. Ho acabo d'improvisar, Però és la diferència entre el periodisme literari, que és la matriu de la prosa literària europea, i sobretot la catalana, i el periodisme ras i curt. És a dir, és la mirada de Baudelaire. Penseu que els petits poemes en prosa no es publiquen com a llibre. Primer apareixen a Le Figaro, a la Vie Parisienne, és a dir, a la premsa. Tu estaves tan tranquil·lament llegint en un cafè la premsa del dia i et trobes les fulles, les multituds de Baudelaire. Com si fos una crònica d'actualitat. I en realitat, estàs prenent el teu cafè, per exemple, el Flor i el Eau de Magol no existien. El de Procop, prens la teva tassa de cafè i dius: oh, que interessant això que explica aquest senyor, aquest periodista. És el que acabo de veure pel carrer, per la finestra. Molt bé, doncs jo havia anat a fer aquesta recerca sobre la revista Le Globe i estava passejant i vaig acabar molt a prop de la rue d'en Basle, és a dir, al parc Georges Brassens, on hi ha un mercat de llibre vell molt semblant al mercat de Sant Antoni, però la gran diferència, i igual a la grandeur, sense joguines, sense videojocs i sense cromos. Només llibres. I en una taula completament desendreçada i, a més, com tot tirat i a preu de liquidació, trobo espurnejant un llibre que es titulava Le romantisme a la revue Le Globe. I clar, jo vaig sentir-me al·ludit. Saps allò de la memòria involuntària? No, és la memòria voluntària que jo hauria d'haver tingut. Jo havia vingut a fer aquesta feina i aquest llibre m'està llançant una indirecta. L'endemà em vaig anar a la Biblioteca Nacional, evidentment, a fer els deures. Després vaig trigar un dia sencer a aconseguir el carnet. Però això ja és una altra història. Però jo ja sabia que allà hi havia l'últim domicili de Walter Benjamin. I, clar, la meva memòria involuntària, la meva imaginació va començar a treballar de manera frenètica i delirant. Vaig pensar: clar, per això va venir aquí, per estar a prop d'aquest mercat de llibres vells. Fixeu-vos com és la pressió en l'imaginari de la lectura de Walter Benjamin, que jo em vaig muntar la pel·lícula de que Walter Benjamin hauria estat remenant en aquelles mateixes taules. Però el problema és que en 1935
al 40, allà l'únic que hi havia era un abattoir, un escorxador. I precisament per això, pel costat, passa la Petite Ceinture, que és un ferrocarril abandonat des de 1935 que fa la volta a París per dins del perifèric i que era en realitat el que jo havia anat a visitar allà, aquell ferrocarril abandonat, aquell ferrocarril perdut, com el temps i com el terreny. Moltes gràcies. Potser obrim una mica de torn de paraules, si voleu fer algunes preguntes. Sí, jo volia fer un comentari només, que has parlat de fragments i d'estil fragmentari. I a mi a vegades m'ha donat la impressió de Jim Benjamin, sempre des del punt de vista literari, més que de fragments, de trencaments. Per exemple, a mi impressionava una mica Infància a Berlín. Hi ha pàgines precioses redactades sobre les visites que de nano feia a casa de l'àvia, sembla que era l'àvia, a casa de l'àvia. Allà crea gairebé un estil, una atmosfera preciosa i s'acaba. I tens aquesta cosa de trencar, perquè no hi ha estil fragmentari allà, hi ha un estil humorístic. Sí, ja t'entenc, però el problema és que si pensem en aquests termes, donem per sobreentesa que hi ha una unitat, i aquesta unitat jo no la veig. No, és que no hi és. Precisament per això és tan interessant el concepte d'aura. Ai, perdó, he de fer un apèndix, un epíleg. Aviam, les definicions d'aura, suposo que tots teniu present la definició d'aura clàssica de l'obra d'art en l'època de la seva representativitat tècnica. Al meu entendre és molt potent, jo no la vaig entendre, i vaig començar a comprendre el concepte d'aura precisament llegint els textos de Walter Benjamin sobre Baudelaire i Proust. Perquè fixeu-vos, la definició de l'obra d'art en l'època de la seva reproductivitat... Bueno, ja m'entenem. Reproductivitat. L'era de la seva reproductibilitat tècnica, que és de 1936, ve a dir, podem englobar tot el que és per teixir en la reproducció dins del concepte d'aura i dir que allò que va a mal borràs en l'època de la seva reproductivitat tècnica és l'aura de l'obra d'art. El procés és simptomàtic. El seu significat va més enllà de l'àmbit artístic, la tècnica de la reproducció. La cosa es podria formular així. Sostreu allò reproduït a l'àmbit de la tradició. I és quan planteja que és la manifestació d'una llunyania per propera que pugui semblar. Però, en canvi, aquesta definició pràcticament la manté a l'obra dels passatges. Concretament el fragment M16A.4. Però sobre alguns temes de Baudelaire, que és de 1937, hi ha diversos esborranys, diverses versions, 37-39 podríem datar-ho. La definició que dona d'aura, comentant Baudelaire, és proustiana. Si les representacions que, assentades en la memòria involuntària, pugnen per agrupar-se entorn a un objecte de la intuïció correspon a la que qualifica que les qualifica de la seva aura. Alhora, l'aura de l'objecte és una intuïció que es correspon justament a l'experiència que se diposita en aquest objecte. És l'exercici de l'objecte el que crea l'aura. És a dir, l'aura seria les representacions que, assentades en la memòria involuntària, puguin per agrupar-se a l'entorn d'un objecte sensible. Aquesta aura correspon a l'experiència que, com a exercici, es diposita en un objecte utilitari, que deixa de ser un objecte utilitari per a ser un objecte auràtic. Per què? Perquè nosaltres ens estem dient a través de l'aura. Trobem l'aura de l'objecte per a dir-nos a nosaltres a través de la relació amb l'objecte. Per això, l'exemple més clar de l'aura és la biblioteca. Perquè la biblioteca no només és una forma d'autobiografia, sinó que a més a través dels subratllats
podem veure successives etapes de la nostra vida, perquè el subratllat és una forma d'autorretrat. I aquí és on sí que hi ha una fragmentaritat. Però la unitat que és la vida no la podem concebre perquè l'estem vivint. Tenim massa feina vivint la vida com per a pensar-la de manera fragmentària o unitària. Però el subratllat permet precisament aquesta interrupció. Que diu, molt bé. Imaginem-nos que jo acabo de treure aquest llibre d'una caixa en plena mudança. Algú de vosaltres ha fet una mudança últimament? Jo en porto 3 en 2 anys. Per tant, treus de la caixa, el prestatge està aquí, però tu en compte de posar-lo mecànicament en el prestatge amb un ordre alfabètic, el tens una estona a les mans. I aquí és on es desferma la memòria involuntària. És a dir, ve al teu cap l'instant precís en què aquest llibre va arribar a les seves mans. L'obres, el fulletges i trobes un subratllat. Per exemple aquest, que és precisament el fragment en què es dona la definició d'obra. Però mentre el fulletges dius, i jo per què vaig subratllar això i no això altre que és molt més interessant? Per una raó molt senzilla, perquè tu ja no ets el mateix. Sí, perquè precisament la lectura d'aquest llibre que acabes de recuperar, que acabes de recobrar, com el tens perdut, t'ha fet com ets. I ja no ets el mateix que quan vas fer aquí subratllat. Per tant, fixeu-vos, és com les capes de l'excavació per a la búsqueda de la història, també en la memòria. O sigui, són estrats, són autorretrats fugissers que són incomprensibles 10-20 anys més tard. Però en canvi són la teva memòria involuntària. I això sí que seria un trencament. Però és un trencament que alhora reconstrueix. No necessita resposta. No, sí, perquè Impossible. És una impressió que tinc a partir de la meva lectura, el que són coses trencades, són parts. No diré un trencadís perquè això, el trencadís vol composar una última obra. S'assemblaria al joc de lletres. Sí. Perquè les lletres són fragments, són trossos que van formant paraules en el joc de lletres. Que això és un fragment de sentit únic que passa després ampliat a infància. Llavors, és una cosa molt interessant perquè en el joc de lletres pots aprendre les paraules, a formar les paraules, però no pots tornar a aprendre una altra vegada. Això és molt interessant en Walter Benjamin. Tota aquesta experiència primera és irrepetible, és irreproductible. Tu ja has après a escriure i a llegir, no pots tornar a aprendre-ho. Pots repetir el mecanisme, però no pots tornar a aprendre-ho, és a dir, no pots tenir aquella escena interior de que bé, ja sé escriure. Vas a saber tu si sabràs escriure o no. Però aquell instant és irrepetible, és irrecuperable, és irreproductible, que és la gran pregunta, és a dir, la nostra vida és reproductible tècnicament? Jo crec que la qüestió és que gràcies a la memòria involuntària i a la lectura que fa Walter Benjamin de la lectura de la memòria involuntària, potser no podem salvar una vida. Walter Benjamin ja no el podem salvar, però potser sí que podem salvar el sentit de la seva vida. I això és el que em sembla més interessant. Sí, no acontentar-nos amb la fal·làcia de que podem salvar la vida de Walter Benjamin, com van intentar fer en un Escape Town fa alguns anys a Portbou, que era una cosa absolutament delirant, contra la qual jo em vaig posar públicament i que al final no es va fer. Però clar, no es pot salvar una vida, però podem salvar el seu sentit? Sí, amb els llibres. És interessant, Antoni, aquesta tensió que sobrevolava en el que deies entre els dormits i els desperts, com a través del llenguatge literari o cinematogràfic també, amb l'Alain Resnais, penso molt, com es tradueix amb una certa espectralitat de la història. Aquesta dimensió fantasmal una mica que també està en Walter Benjamin. A veure, més que fantasmagòria, en el sentit que tu planteges, jo plantejaria en el sentit més aviat baudelairià. O sigui, és una mena d'aura sinistra de l'esdeveniment. Però està molt bé la pregunta. Sí. De fet,
Si l'estructura del coneixement és l'estructura del despertar-se, i aleshores tens la il·luminació que et fa comprendre el que abans d'anar a dormir era incomprensible, o que et fa tenir aquella idea que mentre estaves despert treballant era impossible copsar, és això. És aquell moment de ruptura que és com una il·luminació. La il·luminació és només un instant. Per això el fragment té molt a veure amb l'instant. En J.B. Foix parlava que la vida era una successió d'instants i que la vida era captar les deixes del somni. Clar, el concepte de deixa em sembla molt interessant, no només perquè aparegui en Foix en un moment clau, sinó perquè en el cas de la biblioteca es transmet per herència. Bueno, una biblioteca es pot formar de moltes maneres. En el test de tot desenvolupar la meva biblioteca planteja diverses maneres de fer-se amb els llibres que tu vols tenir. Un és comprar-los. De vegades en una subhasta i després no tens diners, després de passar per la subhasta per a menjar aquell dia, però fa igual, tens el llibre. Un altre és escriure'ls tu mateix. Perquè la millor manera de tenir els llibres que tu voldries llegir és escriure'ls. Un altre, robar-los. Qui no ha robat un llibre? Per necessitat, no per vici, ni per cleptomania. Joan Fuster explica que va robar un llibre en un lloc on no feia cap falta. Aquest llibre, anys més tard d'aquella primera vegada que ho va comentar, ho confessa, era el glossari d'Eugeni d'Ors, l'edició en fascicles del 1919. I el lloc on no feia cap falta era la biblioteca de l'Horrat Penat. No sé si esteu molt al cas de la història de la batalla de València, però els que ja teniu una mica d'informació sobre el que passa al País Valencià entendreu que efectivament allà no hi feia cap falta. Però a qui li feia falta aquell llibre? A ell. Perquè Eugeni d'Ors va ser... Després ja sabem que va esdevenir un feixista, que va entrar a la RAE vestit de falangista en un acte a l'Ateneu de Sevilla, però el glossari de l'Ors va ser una lectura fundacional i fonamental per a tota una generació d'escriptors catalans. Sense el glossari d'Eugeni d'Ors no existiria Josep Pla, no existiria Gaziel, no existiria Josep Maria de Sagarra. La major part dels grans escriptors catalans de la primera meitat del segle XX s'havien format en la seva adolescència i joventut llegint La Veu de Catalunya i el glossari a la biblioteca de l'Ateneu. Que després va fer el que va fer, sí, però tal com diu Joan Fuster, si tu li treus a la literatura catalana Eugeni d'Ors, perds una part fonamental de la literatura catalana que va ser possible gràcies al glossari. Ja sabem que era un feixista, però si els francesos decidissin suprimir, jo què sé, Brasillac de la història de la literatura francesa ni s'immuta. En canvi, si tu li treus Eugeni d'Ors a la literatura catalana trontolla. Per què? Perquè perd un dels seus fonaments. I això és una tradició. Llavors, si ens relacionem amb Eugeni d'Ors a partir d'allò que va fer possible a través del glossari, pensarem també, per exemple, que tenim una Biblioteca de Catalunya, un Institut d'Estudis Catalans, una Bernat Metge, gràcies a Cambó, tota aquella idea en fora efecte que també va ser d'Eugeni d'Ors. No podem prescindir d'Eugeni d'Ors. I, evidentment, que Joan Fuster havia de robar aquell llibre. Per a poder escriure el que ell havia d'escriure necessitava llegir i rellegir Eugeni d'Ors. De fet, quan va morir Eugeni d'Ors, tothom hi ha cases aquí a Barcelona, famílies que van treure una botella de xampany. En canvi, a una revista de l'exili, Joan Fuster va fer una reivindicació d'Eugeni d'Ors en aquest sentit que acabo de resumir. Perquè és imprescindible per a la seva escriptura, també per a la de Pla, i per a la major part dels grans escriptors catalans de començament del segle XX, que és l'època més important de la literatura catalana després del cànon medieval. No sé si m'he explicat bé.
Massa bé. Una qüestió tangencial. La diferència entre robar per necessitat i la diferència entre robar per necessitat o per vici, en el cas dels llibres, és que jo em recordo la Joan de Vigo, la llibreria de país, que en principi era... Bueno, hi havia gent d'esquerra que treballava allà, tots, pràcticament. I jo em recordo que hi havia un poeta espanyol que després va fundar a Cuenca la Fundació Antonio Pérez, que són objectes, i ell treballava allà a Madrid. I ell, que era del Partit Comunista, el que vigilava tot el temps, perquè hi havia quantitat de gent que robava la guarderia. Entre ells, no ho diré el nom, un gran pintor espanyol, que no te podies imaginar, i l'Antonio Pérez el vigilava cada vegada que anava allà a la guarderia, perquè els coneixia que aquest tenia. Doncs quina és la diferència? Perquè robar per vici, què vol dir robar per vici? Un llibre. Si hem de fer la pregunta, jo diria que la diferència és ètica. Perquè hi ha el mite que els estudiants de la Sorbonne i alguns estudiants catalans que estaven per allà en els anys 60 i 70 anaven a la llibreria de François Maspero a robar llibres. Sí, era la Però el que no han fet aquests volers és pensar que el senyor François Maspero es va suïcidar. Sí. I aquest és el límit ètic. És a dir, crec que el límit de la teva felicitat robant un llibre que necessites és el mal que fas del qual no ets conscient. No diré noms perquè jo sé qui robava llibres a la Maspero, que és un jove catedràtic. No diré noms, però ja sabeu. No, però és que hi havia molta gent que roba. De fet... En tot cas, clar, el fet de que François Maspero se suïcidés segurament per culpa de que es va arruïnar, que el van arruïnar. És el límit mortal ètic que traço per al robatori de llibres. Jo vaig robar un llibre, també el necessitava. De fet, el primer volum que vaig tenir en la meva propietat de l'obra completa de Josep Pla és Notes disperses, robat a la biblioteca de la Facultad de Filologia de la Universitat de València. Y esto, como diría Josep Pla en aquella entrevista a un Sol Serrano, esto no lo ponga, que ara em buscaran a les 5 de la matinada. Però és un robatori completament involuntari, com la memòria. Perquè va ser per culpa de la bibliotecària. Aleshores, jo no havia llegit pràcticament res de Joan Fuster ni de Josep Pla. Vaig començar a llegir en català perquè va caure-me en les mans un text de J.V. Foix que es diu L'Estació, que em va resultar tan... És una de les coses que fins i tot Proust s'ha convertit en un llibre d'autoajuda, com canviar la seva vida en Proust. Ara no me'n recordo de l'autor. Alain de Botton. Alain de 21 botons. No es tracta d'això, però quan jo vaig llegir L'Estació de J.V. Foix, vaig pensar que jo havia de comprendre aquest text. No vaig entendre res, però vaig dir, jo l'he d'entendre. Era la revista Poesia, que feia el Ministeri de Cultura. Bueno, el Ministeri de Cultura tenia un senyor que es deia Jorge Semprún de director, de ministre. Ara tenim ministres incults a la cultura. En tot cas, llegeixo aquell text de Foix i dic, que bé, hi ha una traducció al castellà, que era la llengua en què jo m'havia format. Jo començo a parlar català i a escriure en català quan arribo a la facultat, cap al segon tercer. I la traducció molt bona de Rafael Santos Torroella, me la miro i no vaig continuar sense entendre res. I vaig plantejar-me que jo havia d'entendre aquell poema, aquell text de prosa poètica. Vaig fins i tot pensar en una possible tesi doctoral, jo estava encara en quart de carrera, o en segon perdó de carrera. I la tesi doctoral la vaig començar, no la vaig acabar, perquè Foix és més fort que jo, però vaig canviar de llengua. I des d'aleshores escric i penso en català. La qual cosa m'ha fet millor escriptor en castellà. Quan jo escric en castellà, escriu molt més bé, precisament perquè ja
ja no és la meva llengua. És la meva llengua materna, però ja no és la meva llengua. És com una llengua estrangera, que diria Marcel Proust. S'ha d'escriure sempre en una llengua estrangera, o Vicente Huidobro, s'ha d'escriure en una llengua que no sé materna. No sé si això. Però en tot cas, no, torno al meu robatori. Però esto no lo ponga, Trobo, llegint Fuster, una al·lusió a un tal Josep Pla que jo no coneixia. Jo era jove i guapo, però era un ignorant. Ara només soc guapo. I continuo sent molt ignorant. Però, si Joan Fuster diu això d'un tal Josep Pla, jo he llegit Josep Pla. Em vaig a l'arxiu, al catàleg. Recordeu que els catàlegs, aleshores, eren unes calaixeres de fusta, s'estiraven, s'obrien, i era com una mena de Tetris, amb fitxes. I, clar, Josep, obra completa, signatura. Llavors, veig que hi ha 46 volums d'obra completa. Agafo una papereta i escric les meves dades personals. Josep Pla, obra completa, signatures de tal a tal, volum 1 a 46. Em vaig al taulell de la bibliotecària, que no era tan antipàtica com els bibliotecaris de la BNEF, perquè al meu entendre la Revolució Francesa es va deixar per guillotinar 2 espècimens. Són els cambrers del Flor i els bibliotecaris de la BNEF. De la BNEF Mitterrand, els de Richelieu són molt amables, però els de Mitterrand són insuportables, s'haurien d'haver guillotinat. Llavors, aquella bibliotecària, quan li dono la fitxa, la papereta, em mira dalt a baix i em diu: no, impossible, impensable, prohibit. Se me'l va Josep Pla, 3 adjectius. Evidentment estàvem en una biblioteca i entre el segon i el tercer no va poder fumar una cigarreta. Llavors, no, has de preparar una fitxa per cada volum. Llavors agafo un feix de fitxes, em vaig a la meva taula, al catàleg, omplo amb totes les signatures i li porto. Molt bé, aquí estan. No, han de ser com a molt de 3 en 3. Molt bé. Ho vas comptar fins a 10? No, perquè aleshores no sabia comptar fins a 10. Bueno, és una respiració d'aquelles una mica irònica i trio els 2 primers volums i l'índex. El problema és que ella no sabia que jo no volia llegir l'obra completa de Pla seguida. A més, és impossible. És més, no és recomanable. Són fragments, són ruptures. Tu no pots llegir el quadern gris des de la primera a l'última pàgina d'una sentada. Has d'interrompre't. Encara que només sigui per aixecar el cap. Com diu Roland Barthes, no per manca d'atenció, sinó precisament perquè llegint aixecant el cap vol dir que estàs trobant tan interessant el que estàs llegint que no tens més remei que aixecar el cap per a pensar el que acabes de llegir. És una forma d'interrupció i de fragmentaritat a partir precisament d'una unitat impossible, que és la lectura d'un totxo de 600 pàgines de Josep Pla. Llavors, jo prenia nota en un paperet, en un full a banda, de les pàgines en què esmentava a Joan Fuster, que era el que jo volia documentar, i li tornava els llibres. Llavors, amb aquesta operació, durant un parell d'hores, 2 volums, anotacions, i demanar, si us plau, si puc anar a la copisteria. Baixar a la copisteria, tornar a pujar, així successivament, de 2 volums en 2 volums, durant una hora i mitja, si fa que fa. I quan portava uns 15 volums, desapareix durant més estona de l'habitual. Penseu que necessito estrats. Facultat de Filologia. Molt bé. La biblioteca. A sota de la biblioteca, la cafeteria. Peça fonamental. I el passadís que porta a la copisteria. La biblioteca està aquí. Llavors, la bibliotecària havia de baixar al dipòsit en el soterrani que estaria per sota de la cafeteria, precisament. Anar al fons a la dreta, on se suposa que està la P de Pla. Per tant, en aquell moment, durant una hora i mitja o 2 jugant al gat i al ratolí, amb els llibres, triga una mica més a tornar, posa els llibres al muntacàrregues i el muntacàrregues fa un soroll més
com una mena de gruny, com si portés més pes del normal. Ella puja esbufegant per les escales, perquè no cabia en el muntacàrrec, treu tots els volums que faltaven del muntacàrregues. Em diu, però els podràs treure només de 2 en 2. Jo vaig somriure com dient, al final has entès el que jo volia fer i que ho hauries pogut entendre des del principi, però has hagut de torturar-me durant 2 hores en 2 volums. Llavors, vaig fent el trànsit, és a dir, anotacions, baixar a la copisteria, pujar, tornar a la meva taula i així successivament. I al final del dia, jo havia arribat allà a primera hora del matí, és a dir, a les 12, i a les 7, una cosa així de la tarda, ja havia fet totes les anotacions i totes les fotocòpies. Me'n vaig a la copisteria a fer les últimes fotocòpies de fragments que tenien a veure amb Fuster, que esmentaven a Fuster. Me'n vaig a fer un cafè amb llet a la meva taula de sempre i dic, bueno, doncs ja està. Vaig comprovar les últimes fotocòpies, torno cap a la biblioteca, agafo tots els volums i poso damunt del tauler, entorn a totes les paperetes i bueno, avui hem treballat prou. Me'n vaig un altre cop a la cafeteria, demano un altre cafè amb llet, me'n vaig a la meva taula de sempre i me n'adono que hi havia un volum de l'obra completa de Josep Pla. Clar, me n'havia oblidat d'agafar-lo per a tornar-lo, però jo ja havia tornat tots els volums. Tenia les paperetes que demostraven que jo havia tornat tots els llibres. Llavors, si tornava el volum, li estava dient que era un incompetent. Si me'l quedava, era un delinqüent. Però, en realitat, primer, incitació fusteriana. Havia robat un llibre que jo necessitava, però havia estat involuntari. Llavors, com que ja he dit abans que tot plegat té un límit ètic, al cap de molts anys vaig anar a València. Jo tinc una tradició una mica, anava a dir estúpida, però sí, estúpida, que és cada vegada que vaig a València vaig a prendre'm un cafè amb llet a aquella taula. Evidentment la taula ja no és la mateixa, però hi ha una altra taula en el mateix lloc, amb la mateixa finestra. I em prenc un cafè amb llet. I un dia vaig portar el volum per a, de bona fe, tornar-lo a la biblioteca. I resulta que la biblioteca aquesta ja no existeix. Perquè tot el fons d'Humanitats ha anat a parar a una gran biblioteca que s'ha instal·lat en l'edifici de l'antiga escola d'empresarials que està just darrere de la Facultat de Geografia, Història i Filologia, que aleshores era Geografia, Història i Filologia, però era l'edifici de Geografia i Història, on estaven de rellogats els filòlegs. De fet, jo, quan penso en anar a València a prendre un cafè a la meva facultat, jo ja sé que vaig a la Facultat de Geografia i Història, però per mi, i això és molt proustià, continua sent la Facultat de Filologia. És la meva taula, me'n vaig a prendre un cafè amb llet a aquella finestra. I vaig rellegir el volum de notes disperses, és el volum número 12, i és dels millors de l'obra completa de Josep Pla. Sí, un robatori involuntari, però molt intel·ligent. Perquè no pot ser involuntari. Llavors, prenc el cafè amb llet, vaig a la biblioteca ja no existeix, s'ha convertit en una sala de lectura sense bibliotecari, m'asseco una estona a l'equivalent de la meva taula en aquella sala de lectura on vaig fer tot aquell escrutini, i decideixo anar a la biblioteca Joan Regla, que és on han traslladat tots els llibres de l'antiga biblioteca de Filologia i Geografia i Història, de Sociologia, tot el tema de l'Humanitats, ara està en un sol edifici, amb sales diverses per l'ordre alfabètic i matèries. Llavors me'n vaig a la sala de literatura catalana i busco el paisatge de la P de Pla. Faltaven més de la meitat dels volums. I jo no els tenia. Per tant, vaig mirar el meu volum de les notes disperses i vaig dir, és absurd que el torni. I encara el tinc. Perdó, gràcies. Ara, si no fos perquè soc barbut, notaria que m'estic posant molt vermell. Però crec que
i fent una mica d'autocrítica, crec que ha estat el millor que he dit en aquesta conferència. Segurament el més prestigiós. Moltes gràcies.